Avui som aquí a Santa Eugènia i venim aquí a Cala Romí a veure l'Albert, que ens expliqui alguns projectes dels que té. Em puja massa ràpid la calor. Ai, el gotet de moscatell. Només tinc ulls per tu. Hola, bon dia. Bon dia, com estàs? Hola, Richard, què tal? Bé? Molt bé. Anem a veure l'Albert. Sí, jo mateix. Per això t'ho dic. Ja, encara volta per aquí, mira aquí. Sí. Avui no és per tu, O li donem amb la iaia, no? No, espera't, no. Espera't més tard. Vale. Hi ha una sorpresa més tard. Ah, vale. Més tard hi ha una sorpresa. Vostè es desesperis per aquí, que més tard tindrem una sorpresa per vostè. Ah, ara vinc a parlar un rato amb ell. Vale. Eh? Això la puc deixar aquí, aquesta, mentrestant? I tant, aquesta sí que va per tu. Ostres, que maca. Ja la posarem aquí al... Mira, aprofiteu la benentesa, sí. I la posarem aquí, que bueno, com que farem, una mica, farem no? La presentació dels vermuts i variats d'aquí a Cala Romí, que engeguem ara el 2000, bueno, aquest estiu 2024. Ara en parlarem. Per això hem vingut també. Hola, bon dia. Ja bon dia. La posarem aquí, tenim el monstruari aquest de l'hora del vermut, sí. Que és el que engeguem bueno, aquest estiu, i farem bueno, tot el tema de vermuts i variats de 11 a 1 el dissabte i el diumenge. Doncs parles una mica de tots aquests variats, jo avui he vist unes fotografies. Exacte. Què serà cada dia, els diumenges? No, el que farem és a dir, nosaltres el dissabte i diumenge fem els esmorzars ja fa 3 anys, que fem de 8 a 11 fem els esmorzars. Llavors amb el meu germà i amb la família vam dir, ostres, per què no fem el vermut? Ara torna a estar una mica de moda, i aquí a casa la iaia i l'avi ja havien fet els variats de Cala Romí, sí. I ja recuperar una mica doncs, l'essència d'aquí a casa, i dius, ostres, doncs de 8 a 11 la gent dissabte i diumenge pot venir a esmorzar, i llavors de 11 a 1 seria el que hem dit l'hora del vermut. Que la gent estarà destinat a la terrasseta, que bueno, ara si voleu l'anem a veure, però seria la terrassa i serà la terrassa i farem cada cap de setmana. Des d'ara el dia 25-26, que el 26 fem la festa de presentació, que bé, bueno, venen uns músics, venen Piet Piques, el cantautor, amb un acordeonista molt bo també, i llavors fem, bueno, ens venen diferent gent, que treballo jo, Ostres Giraldó, hi haurà una Ostres, hi haurà els Caves Leopard, que també es porten diferents mostres de cava, sí. Ens ve la cerveseria Cap Dona de la Catalunya Nord, que estem treballant amb ells, també es venen a fer una cata de cerveses, llavors amb en Salvador, també, que treballem productes de variats, ens porta una sèrie de patates, de pebrots farcits, etc etc. Ens ve el del Vinatxo, que és el que estic treballant jo, els vermuts, amb vermuts de Reus, vermuts de tot Catalunya, vermuts artesanals, i llavors nosaltres posem la part doncs, que siguin els variats de Cala Romí, que són uns variats, què diríem, no busquem tampoc el típic oliverallenes, bueno, patates, no. Sí, ser una mica un vermut una mica més prèmium, de dir, hòstia, anem a fer un vermut allò amb cara i ulls una mica selecte, amb molta varietat de coses. I aprofitem diumenge 26, convidar-vos a tots, pel mòdic preu de 15 euros, hi haurà barra lliure, per entendre-ho, per dir-ho clar, perfecte. De poder degustar i tastar tots els productes doncs, que la gent podrà venir a disfrutar durant tot l'estiu, fins a agost, setembre, fins que comenci a fer el mal temps, a la nostra terrassa és l'idea aquesta. Ensenya't una mica la terrassa. Sí, va. I si és també la càmera la pot veure, perfecte. I la podem veure, no corris tant, Jordi. Albert, no corris tant. Que així la puguin agafar-ho bé. I saps què? Que jo penso que ara això dels vermuts s'està posant altra vegada de moda. Exacte, i nosaltres, bueno, aprofitant la benentesa, ostres, tu, estem fent esmorzars, està funcionant molt bé, i ens quedava una mica, no, diríem, aquest de 11 a 1, que dius, ostres, i jo m'aguinem a dir, hòstia, l'avi ja ho feia amb la iaia, els variats de Cala Romí, recuperem-los. És a dir, hi haurà la típica ensaladilla russa que ja feia la iaia, les olives, calamars a la romana, però llavors afegim moltes cosetes diferents, bueno, com les ostres una mica més selecta, sí. I llavors treballem amb conserva Ramon Penya, que és de les millors conserves de Galícia, i aquí ens han portat productes i nosaltres els treballem. Cipolleta amb la seva tinta, amb una mica de ceba caramelitzada, un múscul amb una mica de xip de patates i compota de tomàquet, etc. Bueno, vull dir, moltes cosetes que hem anat somiant a les per dir, hòstia, donem un toc més xulo al menú, que no sigui sí. Jo me'n recordo que això dels vermuts, jo ja de petit era el típic, els diumenges. Sí, el diumenge tothom anava a fer el vermut. Quina terrassa tan maca, no? Suposo que és molt coneguda la terrassa, però si algú no l'ha vista, ara a través de la televisió la podran veure, eh? Fer una ullada. Sí, que mira, el puesto que és un puesto esplèndid. Teniu llavors tota la zona dels gronxadors per la canalla també. Tenim el màxim món del tren, evidentment, aquí, que llavors també us permet visitar, és a dir, fer el vermut, o venir a esmorzar i visitar el museu, a dinar. I llavors aquí la festa està plantejada aquí, és a dir, nosaltres dissabte i diumenge fins al setembre farem cada dissabte i diumenge d'11 a 1, però per donar a conèixer una mica, perquè és com una mica de novetat, doncs vam dir, hòstia, va, fem una festa de presentació on la gent pugui venir diumenge 26 a gaudir
d'aquest espai, hi haurà els diferents estants on la gent també presentarà algunes novetats, presentarem algun producte, hi haurà en Pep Piques, el cantautor, amb en Josep, com us he dit, allà amenitzant tota la ballada, i la idea és aquesta, doncs, que la gent vingui a disfrutar i a degustar, exacte, i tastar els productes que presentarem també de variats de l'Arumí, i així la gent també es fa una idea i diu, ostres, anem a fer el vermut, doncs, hòstia, que l'Arumí ara fot uns vermuts de collons. Escolta'm una cosa, el músic hi haurà cada setmana, un músic? Músic no. El músic serà excepcionalment aquest diumenge. Algun dia especial, no? Algun dia especial. L'idea és aquest diumenge, perquè ara és el fer la festa de presentació, sí. El dia, la festa, doncs és... Vam dir, ostres, en Pepi ens coneixem molt i tot, i vam dir, ostres, sempre queda més maco. Una festeta amb una mica de... Acompanya una mica més. Fa una mica més d'alegria. Sí. I llavors, per què no? Llavors també tenim plans amb el meu germà de fer algun dia de cara a setembre, un cop acabem el vermut, el que deix de música en directe, doncs fer els divendres al vespre alguna cata de vins maridada, però això ja arribarà. Ara anem per l'hora del vermut, que ja tenim prou feina. Llavors ja ens n'entenem de més o quatre, eh? Exacte, ja ens ho direu. Ja ens hi informant, Richard, sí, molt sí. Molt bé, doncs és una bona sorpresa i una bona opció, sí, sí. Tornar amb els vermuts, que la gent sembla que... Li vaig dir amb la iaia, que ara dic aquí que va mirar. Està contenta, no? Vull contenta, i hòstia, si amb l'avi feia un far de variats aquí, de vermuts a casa. I és això, ens hem posat una mica... Com ho diríem? Com hem fet amb el restaurant, Richard? Amb els esmorzars, amb els dinars, amb els sopars, posant-se una mica al dia. És a dir, mantenir l'essència i la línia de Cala Arumí, perquè Cala Arumí, i si una cosa funciona, no la toquis gaire, però què hem fet amb el meu germà i amb els pares? Doncs, ostres, anar fent un... posant-se una... Més que diem... Una oferta més. Exacte, i coses una mica diferents, que la gent també diu, ostres, que xulo, lo típic que puc menjar tot arreu. No, aquí seran cosetes diferents, somiades i pensades, perquè la gent diu, ostres, una experiència diferent amb el vermut, aquesta sèrie. Ara que està sortint el sol, que aquest matí no tenim gaire sol, ara que ha sortit el sol, aquí s'ha d'estar... Increïble, eh? Llavors aquí tenim... Ara ho veieu, tenim aquí, però llavors també tenim unes taules rodonetes amb cadiretes també allà. Vull dir que és una terrassa que es pot... Ostres, que s'hi està de conya, la veritat és que... Les ofertes de beure, què és per beure? Perquè abans... Un moment. Abans es bevia també ratafia. Ara es beu més cervesa, poder? Sí, bueno, jo el vermut l'he destinat molt amb el tema, el que és el vermut en si. De... Sí. Treballem amb tres, bueno, amb la Casa Pedró, que és molt coneguda de Reus, llavors amb el de Müller, que també fa una significació del mateix vermut on que la posem a dintre la copa. Llavors, ratafia, nosaltres potser la destinem, a més, nosaltres també tenim la nostra ratafia, que ens la fem nosaltres, exacte. Potser la destinem més, jo personalment també, que sóc un consumidor, m'agrada potser més després de l'àpat. Del postre, sí. Després dels postres, sí, amb el postre i el cafè. Sí, sí. Jo aquí el vermut, el que distirem molt són els vermuts en si, i llavors també el de Minatxo us portarà un aperol, que no serà amb aperol, sinó que serà fet amb vermut. I llavors en Joan Bada també es porta un vermut molt especial, també molt bo. I llavors, què et deia, relacionem molt també el vermut, Richard, amb el tema de la cerveseria Capdona, que és una de les millors cerveseries del món. És a dir, estem treballant amb cervells, són campiones del món a catacegues de 4 anys seguides guanyant. És un tio que és un màquina i ens estem coneixent i ara ens vindran a fer la cata de cerveses. Inclús fan cerveses passades amb barrica de vins. Estem apostant molt per ells. I llavors també, evidentment, tenim la Boll d'Am i l'Estrella, que és un clàssic amb la cervesa. I llavors també relacionem molt els Caves Llopart, que també són molt amics. Doncs aprofitar de promocionar el Cava Llopart per... amb el tema de les ostres, el tema si algun dia fas unes ostres, fas una ostreta amb una mica de calamars a la romana, doncs el cava. Seria més o menys els beures que nosaltres anem destinats al menú. Ai, al menú, perdona, als vermuts. Llavors, què passa aquí? No ens tanquem, és evidentment, si algú vol una Coca-Cola, una Fanta, tenim el restaurant, tenim el bar, Richard, vull dir, no hi ha cap problema. Però vull dir, el vermut seria més d'això, de relacionar una mica el maridatge amb aquests vermuts especials que preparem, amb el tema de la cervesa Capdona i amb el tema de Caves Llopart, seria aquesta la idea. Anys enrere, abans de l'epidèmia, es començava a posar de moda això dels vermuts. Ja me'n recordo que amb la ràdio ens havien passat molts cantants d'aquí a la comarca que ens deien que el diumenge al dematí tenien la sort de poder anar a alguna terrassa a fer una mica de recital a l'hora dels vermuts. L'hora dels vermuts. Però llavors es va perdre amb l'epidèmia. Es va tornar a refredar, sí, ha costat, això. Ha costat, eh? Bueno, amb el Covid, nosaltres també, bueno, entre el Covid, la llum, la pujada de preus, està sent difícil, però bueno, clar, m'ho dic, tu, cago, hem d'anar endavant les atxes i anar fent cosetes perquè la gent pugui sortir, pugui... I llavors no estem parlant d'un preu molt disparat, estem parlant d'un preu i d'una cosa que la gent pot triar, és a dir, sí, te'n podràs gastar els cèntims que vulguis perquè hi ha una varietat de productes, i n'hem dit una mica de hits i de vermuts i de variats ja preparats, que la gent diu, ostres, no, avui saps què, faré un variat d'olives, ja en tinc prou, una cerveseta. O, doncs no farem, tenim uns vermuts que es diu el Quimbà Perí, que són tot com productes d'aquí la comarca, tenim el Galícia con Amor, que són els productes de Ramon Peny, que els guarnim i és com ja un variat ja preparat. Bueno, amb la caritat que teniu vosaltres, tot i per res, eh? Vull dir que anem, llavors ja l'any sucurissal, que és una hojaldre amb un anxovet, un paperot fet al moscatell, amb un cor d'escarxofa embrandada, bueno,
són coses... I llavors hi ha el Muntatutu, el Muntatutu, que és el... I llavors hi ha el Muntatutu, que és el divertit, que és el que pots muntar-te. Jo, per exemple, et diré, Richard, avui, dissabte o dimensi, avui tinc, si vinc els dius, tinc una mica de sonso, o tinc flor de carbassó farcida de formatge masgaret amb una confitura de mango i pinya. És a dir, volem anar donant una mica de... I que la gent també digui, ostres, no és una cosa que... Bueno... No es tanquem amb una cosa solament, no? Tenim diverses opcions. Les patates, la llonissa, no. Per exemple, escopinyes i cluixes, com que aquest any Ramon Penya no hi ha hagut una bona rebuda, doncs no ho tenim. És a dir, jo no vull donar qualitat. Sí. A mi Ramon Penya m'ha dit, hòstia, aquest any no ha sortit bé. Doncs escopinyes i cluixes hauran d'anar a algun altre lloc a menjar-ne, perquè jo n'he provat algun altre cas i no estan correctes, i aquesta gent són tan serios que si no està bé, podreu provar altres coses, el bonitol, el musclo, el xipiró, la seva tinta, la sardina... Faig un xupitet de navalla, amb un toc de vermut, també molt xulo. Bueno, anar fent cosetes, que no pari la màquina. I la qualitat que teniu vosaltres ja s'ha reconegut a tota la comarca i fora de la comarca. I a vegades ara parles amb la gent, ostres, clar que potser hem hagut de pujar una mica els preus i tot, però clar, aquí hi havia dues opcions, tant amb el vermut com amb els esmorzars, com amb els dinars i els sopars. O seguíem la qualitat que hem tingut sempre, Richard, o baixàvem la qualitat. Saps què passava? I clar, aquí no ens interessa baixar la qualitat, no, perquè no és l'essència de casa meva. A casa meva sempre hem treballat sempre amb qualitat. Home, teniu la fama aquesta. I productes de proximitat, de gent que ens coneixem i treballem en producte bo. És a dir, jo m'estimo més cobrar un euro més o dos euros, però que la gent digui, ostres, que bé que hem menjat, que no pas baixar qualitat comprant. Sí, perquè el menjar bo i barat no pot passar vendre's, Bueno, no sé, jo almenys aquí a casa no hi creiem. Ni aquí ni lloc. Una altra vegada que t'ho donin, malament. Jo és això, potser seria aquesta la idea, Richard. Doncs bé, tens la càmera aquí, i entrarem cap a dintre. Tens la càmera aquí, si vols dir, amb tots els clients que tens a Santa Eugènia, a Cala Romí, que deuen ser... Bueno, i convidar tota la comarca, no només Santa Eugènia, la Plana de Vic, la comarca d'Osona, els convidem el diumenge, la setmana que ve, diumenge 26 de maig, d'11 a 1, 15 euros. Truqueu al 938855603 per reservar, perquè tenim places limitades, evidentment, però res, que podeu degustar i tastar tot el que vulgueu, és a dir, que us ho podeu passar bé, passareu un diumenge de collons. Bueno, llavors, si volen, es poden quedar a dinar aquí, o llavors, després d'un bon esmorzar, pots anar a casa a dinar. Exacte. O quedar-te aquí, bueno, ja. O llavors, si no, hi ha l'opció de també anar a veure el museu. Exacte, el museu del tren. Una bona excursió, també, molt maca. Entrem cap a dintre. Entrem cap a dintre, no? Ara saps què, Darem una sorpresa a la iaia. No marxi pas, quedis aquí. Vingui a nosaltres. Sí, cap allà a la porta. Sí. No podíem anar a Cala Romí sense donar una sorpresa a la iaia, no? És l'emblema de Cala Romí, Vine, iaia, no marxis tant, perquè és que va... Diu que li fan mal les cames, però va tota màquina. Va més de pressa que jo, que sóc més jove que vostè. Sí. Mare? Que m'he anat traient roba de dintre, perquè estava... Sí, ara aquí dintre s'està més bé. Guaita, aquesta no. Aquesta és la meva. Aquesta és la seva. On te l'hem posada, l'altra? Allà dintre, esperis. Un moment, Ara, aquí, veu? I aquesta, Carme, és per vostè. Cuidado que està molt allà de dintre. És una planta que ha de plantar, Moltes gràcies, Estic molt contenta. És planta, Oh, que maca. Li agrada o no? Molt. Que agraden les flors? Molt, m'agraden, molt. Ara feia temps que no veníem a portar-hi cap por. Ara sóc molt feliça perquè havia vingut fa molts anys, i ara estic molt feliça. No puc parlar gaire perquè estic una mica fònica. Ja és que farem l'altra flor li regalem amb la mare, que la mare és la gran mestressa de la casa. Doncs vingui cap aquí també, vingui, home, ja que som aquí tots. Ja la vull cridar quan l'he vist abans. Un momentet només. Exacte, sí, home. Queda més bé que també és la treballadora. Molt bé. Com estem? Richard, bé, gràcies a Déu, treballant aquí tota pastilla, ja ho saps. Estàs explicant l'oferta dels vermuts, que la Carme ja l'havia fet quan varen obrir, Carme? Jo sort vaig tenir d'aquesta jove, que m'estimen tant, i és tan bona, que estic molt feliç amb ella. Això és maco que ho digui, Home, 46 anys. Jo ja l'he sentit dir diverses vegades. 46 anys que estic aquí, ja, Déu-n'hi-do. Però ara ja deixo el relleu en aquest jovent, ho veus o no? Ah, sí? Ja em diu, mare, surt. Dic, no, jo ja treballo molt, moltes hores, però... Un rato, exacte, que ja els hi toca, no? Sí, però bé, estic molt contenta perquè ens ajuden molt.
I la veritat és que no podem dir res perquè és un restaurant molt gran i ja saps que hi ha una molt... I a més treballeu moltíssim. Molt, sí, sí, la veritat que molt, eh? Tenim... La clientela ens ha salvat, també t'ho haig de dir, perquè hem passat un parell d'anys amb la pandèmia tot dolents, però ara tornem a remuntar. Ara tornem a remuntar, tant al museu com aquí, i aquest jovent, doncs, bueno, tenen ganes de tirar endavant, doncs, fantàstic, tu. Nosaltres els anem veient sempre per televisió, veiem una mica el Museu del Trenc, sí, sí. Us anem mirant a vosaltres, quan el canal Taronja ve aquí a fer tantes eventos que estan fent. Moltes gràcies, perquè hem col·laborat molt sempre amb nosaltres, estem molt agraïts a vosaltres. I vosaltres també, vull dir que està molt bé. Doncs jo estic molt feliç d'aquesta jove, perquè el venir ella em fa viure. No em deixen treballar, faig de senyora, em tracten com una senyora. Però ja has treballat molts anys, Carme. Però tinc una... És que estimar-te'n tant com m'estimen ells, et donen vida, per això vaig fent anys. Sí, sí, sí. Ja en tinc 92, en faré 93 i encara... Doncs com seguiu així, estimant-te d'aquesta manera, dic, quan farà els 200 anys vindré. Ai, si veus que no et veia, mare, molt contenta de veure't, et veig molt bé també. I algun dia que hem vingut aquí, ara fa dies, però algun dia que hem vingut aquí, com que esteu tan enfeinats, és que no et pot passar res a ningú. Tot el rato de bòlit, s'ha de dir la veritat, però bueno, també ens agrada... Que no pari, que no pari. Que no pari, perquè estem aquí per això, per treballar. Una vegada estàs amb la feina... El que vols és que tingui gent i moviment, Jo és la meva vida, ja ho saps, que jo treballar, si tinc salut, els hi dic en aquest jovent, dic jo si tinc salut us ajudaré fins al final, perquè què faria a casa? Sí. O no, jo la meva vida ha estat aquí, 50 anys que faig hostaleria, imagina't. 64 i vaig començar a 13, imagina't tu. Imagina't. Vol dir que bé, I ingressa. I l'hostaleria té ganxo, t'enganxa. Sí, tinc una clientela pistonuda, m'estimen molt i també veus una pressa especial, que això també... Això t'ho compensa, t'ho compensa. També és un restaurant molt gran que costa una micota, Es demana que té molta plantilla, molt de tot, el gènere molt car, tot se'ns ha complicat, però llavors hi ha l'altra compensació, que dius tu, m'entens, ens ve una clientela, obrim, ja tenim ple, doncs què més vols? Que hi ha llocs que fan molt bé i no tenen la sort de tenir gent, vull dir. Però bueno, bé, sempre com ara. I una pregunta, la gent jove que ara volta... Bé, com ho tenen això d'hostaleria? Jo crec que mica en mica els hem anat educant, ha costat, perquè aviam, sabem tots que estava, bueno, ja amb la pizza, l'hamburguesa, no sé què, jo crec que mica en mica és una qüestió també d'educar la canalla petits, és a dir, del menjar, el que parlàvem abans, del menjar qualitat, del menjar sa, de proximitat, és a dir, ja està bé de tant fer una hamburguesa o bueno, una pizza, amb tots els respectes, on que jo també m'encanta tant. Però hi ha un moment que també cansa, és, convé menjar més... Menjar més sa, més de qualitat, de proximitat. I és això, i crec que és molt important començar amb la canalla, educar-los també a saber menjar. Jo crec que és molt important, a saber menjar. Sí. I llavors aquestes són les nostres futures generacions que vindran a menjar aquí al restaurant. Si comencem a educar de petits, el jovent també ja va aprenent mica a mica, crec, doncs la qüestió és aquesta, que hi hagi el riu nacional, diguéssim, aquí a casa, però també amb la clientela, que és el que estem buscant. També amb el menú de Nis, el divendres i el dissabte, doncs també agafes una mica més de jovent. És a dir, i crec que això, la gent que... Nosaltres érem molt jovenets, com anàvem a Tardell, que hi havia a Can Grapes en aquella època, sí. I el Maricel, i ja passaven per aquí. Ja llavors el jovent, que érem llavors, els vespres sopàvem, que ara de vegades el jovent no sopa, Costa una mica. Ara no sopen, eh? No sopen, ara no. Després del Covid, ara dinar, ha costat una mica, eh? El jovent dèiem el conill de Cagromí. Sí. Que tenia la fama del conill en aquella època, Sí, el fèiem nosaltres, el meu home i jo. Sí, ja me'n recordo. Però quan va arribar ella ja vaig ser feliça, perquè ja li vaig donar el nom de mestressa. Vares poder-te descansar. I vaig dir mestressa, ja ets tu la mestressa, i vaig plegar jo. Molt bé. Això està bé. Fem el menú de nits també, el que parlàvem, Richard. El divendres, el dissabte a la nit també, per el que et diu un hòstia, per agafar una mica el jovent, també dius, ostres, per uns nèquids cèntims, al final te'ls gastaràs amb una Coca-Cola i una hamburguesa i pots venir aquí a casa i pots fer un primer segon de qualitat. Sí, si comences a anar picant això i això altre, tens per fer un bon sopar. Tens per fer un bon sopar, també és la qüestió de saber escollir, però llavors això, la gent m'hi ha trobat una mica, costa una mica sortir, però bé, ja els anem animant. Ho han d'entendre, ho han d'anar-ho sapiguent. En tinc una de preparada els dies. S'ha d'anar sapiguent. En tinc una ja de cara al setembre preparada per animar la gent al vespre, vull dir... Ja miro amb l'Òscar, aviam què em diu. 3 minuts. Podem xerrar més coses. Carme, vol dir alguna cosa? Tota la gent que ara fa dies que no la veuen? Sí, no sé, tothom... Sí que la van veient. Em veuen, però sí. Però allà, mira la càmera. Sí. I segur dir la gent que... Hi ha gent que són molt grans i em diuen que em coneixen de quan era jove, però molta de gent, cada dia m'hi trobo, perquè si d'on vols per aquí, doncs, escolta'm, sempre en trobo de gent d'aquell temps que venien i que uns menjaven conill, els altres cap i pota, els altres... No, el que fèiem amb el meu home...
clar. Això que s'hi troba la Carme també m'hi trobo jo, que dèiem, nosaltres ja et coneixíem quan veníem allà a casa teu, sí. Amb, amb el Bart, sí, sí. Em deien, nosaltres érem petits i tu ja eres gran, em diuen. Sí, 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 sí. Molt bé, molt bé. Ja pot anar rient, però és la veritat, eh? Sí, sí. Escolta, ara la Carme m'hi ha recordat amb això. A mi em deien, nosaltres veníem allà i tu eres molt petit, però nosaltres érem grans. Sí, sí. I vostè també, no? Sí, sí, jo també, sí. Sí, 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 també m'ho crec. Sí, sí, bueno, encara aguantem bé igual que la Carme, eh? La Carme jo ja hi firmaria. Sí. Ella i els seus fills ara, escolti'm, m'estimen tots i tenir els nets aquí, qualsevol, escolti. L'estima és una cosa que ajuda molt a viure. Molt, molt, sort en tu. És molt important, eh? Estan molt contents, tant la iaia, jo crec que el pare i la mare en aquest moment, que també amb un germà també estem fent el relleu, i és una cosa que li dius, ostres, a vegades moltes terceres generacions es deixen perdre, sí. O baixen el nivell. Bueno, baixen el nivell, o podem, ostres, potser no, ostres, restauració és molt lligat, potser no m'interessa, busquen altres coses. I nosaltres, com que suposo que és el que hem amat sempre, el que hem fet sempre, i és una cosa... Clar, jo sempre ho dic, tinc la sort de fer la feina que m'agrada, és que això és l'hòstia. I clar, i a més també dius això, veus que la iaia està contenta, el pare i la mare també, la mare també la vas deixant reposar, ja vas agafant una, altres feines per treure una mica, per treure una mica de feina, el pare sí. Igual, el pare ja no és cap al museu, i crec que, hòstia, estem fent una gran família, un gran equip i... Això és molt maco. A, ja ho sabeu, esmorzar, vermuts, ara dinar, sopars, cap a Cala Nomius. Esperem a tots i que pugueu passar una bona experiència, que al final és per això hi som i és el que mirem de cuidar molt. Doncs que vagi molt bé, que tingueu molta sort, que tingueu molta sort. Carme, que vagi molt bé. Molt bé, gràcies, eh? Diumenge 26, la festa dels vermuts i els variats, vale? Llavors no digui que és per culpa nostra, eh? Moltes gràcies, Richard. Que vagi bé. Bon dia, un petonet, Carme. Adéu, que vagi bé, eh? Mare? No, que marxem ràpid. Segur? Sí, ens farem un petonet. Gràcies per tot, eh? A vosaltres. Merci, que estem molt contents. Jo ja et veig, eh? Mare? Vas veient, no? Que vagi bé, adéu. Doncs, mare, que vagi bé. Ai, sí, que maco. Sí, sí, que maco, no? És una passada, això. És una passada. Bon dia. És una passada, és preciós. Del meu fill, això sí, ho fa sí, el meu sí. Fill, que per tot té, sí. Té el màgic món del tren. Sí, ja ho sabem, ja ho sabem. Que vagi bé, adeu-siau, adiós, adiós. Bueno, ja hem acabat amb unes ganes del vermut. Suposo que diumenge haurem de venir aquí a fer el vermut. Aviam si ens hi trobem tots plegats. Doncs, si ens diumenge, si venim aquí, i la setmana que ve hi tornarem. Adiós.